Hola a totes i tots. Este és un altre tutorial per a la UPG, la Universitat Popular de Gandia, per al nivell C1 de valencià. En este vídeo estudiarem l'accentuació. Com ja sabeu, en valencià tenim dos tipus d'accents. Un tancat o agut, que té la mateixa forma que el castellà, i un obert o greu, que té la forma contrària al castellà. Quan posem l'accent tancat i quan posem l'accent obert en les vocals? Doncs bé, hem de saber que la vocal A sempre porta l'accent obert. La vocal E el pot portar obert i tancat. La vocal I sempre tancat. La vocal O pot portar-lo obert i tancat. I la vocal U sempre tancat. Igual que en castellà, en valencià tenim les paraules agudes, planes i esdrúixoles. Quines són les paraules agudes? Aquelles que tenen la síl·laba tònica en l'última posició. Recordeu que una síl·laba és un colp de veu, és a dir, una paraula heu de saber que es pot dividir en síl·labes i cada síl·laba és un colp de veu. Les paraules planes són aquelles que tenen la síl·laba tònica en la penúltima posició i les paraules esdrúixoles són aquelles que tenen la síl·laba tònica en la antepenúltima posició. Quines són les normes d'accentuació de les paraules agudes, planes i esdrúixoles? En valencià accentuarem les paraules agudes quan acaben en vocal, com per exemple cafè, sofà, quan acaben en vocal més S, com per exemple cabàs, arròs, quan acaben en, com per exemple entén, pretén, quan acaben en in, com per exemple Berlín. Atenció, perquè sols he dit les terminacions en i in, i no he dit la terminació an, ja que moltíssima gent, per influència del castellà, accentua, per exemple, la terminació an, com per exemple cantaran. D'acord? A més, heu de saber que les agudes acabades en diftong no s'accentuen. Per exemple, la paraula remei acaba en un diftong concretament decreixent. Si recordeu, hi havia diftongs creixents i decreixents. Els decreixents eren aquells que eren formats per vocal més i o vocal més u. Heu de tindre en compte que saber els diftongs tant creixents com decreixents eren fonamentals per a saber accentuar les paraules en valencià. Ara passem a les paraules planes. S'accentuen quan acaben al contrari de les agudes. Per exemple, si agafa la paraula dèbil, és una paraula plana perquè té la síl·laba tònica en la penúltima posició, dèbil, d'acord? I l'accentue perquè no acaba com les agudes, és a dir, no acaba ni en vocal més S, ni en, ni en in, d'acord? Per tant, li posaríem l'accent obert a la E. Llavi és una paraula també plana, d'acord? Perquè té la síl·laba tònica en la penúltima posició, però no la puc accentuar perquè acaba com les agudes, en aquest cas en vocal. En les planes també hem de saber que sí que s'accentuen quan acaben en diftong. Per exemple, anàveu. Anàveu és una paraula plana i acaba en diftong decreixent. Per tant, les agudes no s'accentuen quan acaben en diftong, però les planes sí. I per últim tenim les esdrúixoles. Les esdrúixoles s'accentuen totes, com per exemple tòmbola, tórtora o, per exemple, València. Si la separem en síl·labes, va, len, si, a. Evidentment, per a saber que València és esdrúixola, hem de saber que la i i la a no formen diftong. Per tant, és una paraula esdrúixola i la podem, evidentment, l'hem d'accentuar, perquè les esdrúixoles s'accentuen totes. Si parlem d'accentuació, és necessari anomenar l'accentuació diacrítica. Què és l'accentuació diacrítica? Són paraules que s'escriuen igual, però que si porten accent signifiquen una cosa i si no en porten signifiquen una altra. Per exemple, mà. Si porta accent significa la part del cos i si no en porta significa
el possessiu, per exemple, ma casa. Este llistat de l'accentuació diacrítica va ser reduït a 15 termes, tots ells monosíl·labs, en una reforma que va ser acceptada per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua l'any 2018. D'acord? Per tant, va ser reduït a sols 15. A més, també, si estem parlant de l'accentuació, m'agradaria contar-vos que els verbs acabats en iar, com per exemple estudiar, i els verbs acabats en uar, com per exemple adequar, tindran la tònica en la A i en la U. Què vol dir això? Que els verbs acabats en iar, com per exemple estudiar, com he dit, a l'hora de conjugar, jo no diré jo estudie, sinó que diré jo estudie. La tònica serà la I. I els verbs acabats en uar, com adequar, jo no faré jo adeque, sinó que faré jo adecue. La tònica serà la U. I per últim sí que m'agradaria afegir que hi ha moltes paraules que canvien la síl·laba tònica respecte al castellà. El llistat és molt llarg, jo vos en puc dir unes quantes. És a dir, que canvien la seva tonicitat. Per exemple, vos les diré primer en castellà i després en valencià i així podeu veure clarament este canvi de tonicitat, com vos he dit abans. Acné, en castellà, i en valencià farem acné. Vèrtigo, en valencià fem vertigen. Mèdula, i en valencià fem medula. Rubèola, i en valencià fem rubèola. Atmosfera, i en valencià fem atmosfera. Olimpiada, i en valencià fem olimpíada. Tiquet, i en valencià fem tiquet. Tortícolis, i en valencià fem tortícoli. D'acord? També hem de tindre en compte este canvi de tonicitat. I fins ací el vídeo sobre l'accentuació per a la Universitat Popular de Gandia, per al nivell C1 de valencià. Vos espere en el pròxim.